I avui de matí també s'ha presentat el tradicional concert de Nadal de les corals de la Universitat de les Illes Balears. Aquí veiem les imatges, veiem en Miquel Sancho de Xocolat, el músic Toni Pastor i tots els col·laboradors, que això és el que més crida l'atenció d'enguany. Així és, és a dir, això és el tradicional concert de les corals de la Universitat de les Illes Balears, serà dia 13 de desembre a l'Auditorium de Palma, però el més important és que hi haurà aquestes col·laboracions, suposo, de les corals amb estrelles convidades, com en Joan Pons, la Xenoa, Capella, Jaume Anglada, na Marta Elca, Antoni Pastor, Tomeu Penya, na Maria Plana, Isidor Marí i en Joan Bibiloni. Bon cartell. Un concert de luxe, i mentre l'enregistraré i el podrem veure aquestes peces de Nadal per televisió, i és de benefici de Càritas, que també se farà un CD amb tot aquest concert, i la veritat és que també és molt important, i també veiem com s'ha pagat tot l'esforç perquè, més enllà d'aquest tradicional concert, hi sigui tot un espectacle de primera categoria. El CD se pondrà a la venta el 30 de diciembre, valdrà 10 euros, se pondrà a la venta en Chocolat Centre perquè lo grava Producions Blau, i la verdad es que es una cita importantísima, solo por la lista de artistas invitados, que además cada uno de ellos va a cantar con las distintas corales, porque está la cora juvenil, la infantil, la de mayores, es decir, cada uno va a tener su espacio, supongo que... Serà com a duet entre la coral i el cantant en solitari, que faran aquestes combinacions d'aquestes cançons, i avui dematí s'ha presentat, i també crec que tenim declaracions dels organitzadors. Arriba una nova edició del concert de Nadal de les corals de la UIB, diumenge a les 6 de l'hora baixa a l'Auditorium de Palma. Una cita ineludible pels amants de la música amb més de 30 anys d'història. Aquesta televisió, IB3, hi serà present i durant les festes de Nadal us l'oferirà. En el concert d'enguany destaca l'ampli cartell d'artistes que hi participen, des del baríton menorquí Joan Pons fins a l'eivissenc Isidor Marí o els cantants Jaume Anglada, Tomeu Penya o Xenoa, entre d'altres. Agermanem totes les illes, però allà va també una altra cosa per mi important, és que existeix la paraula música en lletres majúscules. Tant si és clàssica, com si és rock, com si és pop, com si és folk, etc. I crec que el concert d'enguany en les nostres 10 corals i els artistes que hem convidat serà un reflex, una mostra d'aquesta universalitat. Un concert que marca l'inici de les festes a moltes cases de les nostres illes i que asseguren que enguany no només servirà per desitjar un bon Nadal, sinó que també no deixarà indiferent a ningú.